A principis de l'any que ve, la Generalitat repartirà productes menstruals reutilitzables a totes les dones i persones menstruants de Catalunya. Serà durant el primer trimestre de forma gratuïta i la distribució es farà a través de les farmàcies. Per això, el Departament d'Igualtat i Feminismes i el Col·legi de Farmacèutics han iniciat unes formacions per a tots els professionals a fi que els seus negocis s'adhereixin a la campanya. Esperem que les 345 farmàcies del territori s'afegeixin en aquesta campanya i volem agrair, no, al Departament d'Igualtat i Feminismes que hagi confiat en la xarxa de farmàcies comunitàries, perquè és una tasca que fem no sols sanitària, sinó també una tasca social del farmacèutic comunitari. Estem integrats a la població, estem extesos de tot el territori del país i, per tant, aquesta campanya arribarà a tothom. Sí. La mesura vol arribar a unes 2,5 milions de dones catalanes, 180.000 al Camp de Tarragona, que podran escollir entre una copa, unes calces menstruals o compreses de tela. Per obtenir-les s'haurà de mostrar un codi QR a través de l'aplicació La meva salut. Avui que fem no només és presentar la campanya, sinó sobretot fer una dinàmica de formació, de sensibilització amb tots els professionals i les professionals de farmàcies del Camp de Tarragona, que són unes 500 persones, perquè puguin entendre i copsar la importància d'aquest projecte pioner al món. Repeteixo, és pioner al món. Amb aquesta acció, l'executiu català vol garantir l'equitat menstrual i reduir residus amb l'ús de productes reutilitzables i sostenibles.